benvingudes i benvinguts a aquesta primera jornada bibliòfila a Sant Jeroni de la Murtra, que coincideix amb l'acabament de la catalogació, de la digitalització del catàleg de la biblioteca, la digitalització del catàleg. Per tant, comencem una etapa nova que ben aviat tindrà una dimensió pública, recuperant aquesta biblioteca històrica tan important del monestir. Però jo, primer de tot, avui voldria tenir una salutació molt especial i afectuosa per mossèn Josep Maria Martí Bonet, que acaba de ser el passat dia 28, se li va fer un merescudíssim homenatge, però no va ser simplement un homenatge a la seva persona, sinó que va aprofitar per presentar un dels 400 títols que té, que és Fides ex audito, mig segle amb el patrimoni de l'Església. Per tant, mossèn, moltes gràcies per ser aquí i voldria que aquest acte fos també com un homenatge a la teva persona. Sí. Moltes gràcies. És veritat, estava al nostre tribunal de tesi. Bé, aquesta salutació també la voldria fer extensiva en el Manel Lobo, que és aquí present, que és l'estiuejant més antic de Sant Jeroni de la Murtra. Després dels monjos, el monestir va ser dedicat a colònia d'estiuejants. I ja la seva àvia va ser desmamada aquí al monestir. I ell ja passa dels 90, per tant podeu fer càlculs, els guies que sou aquí, que després el podeu tocar com si fos una relíquia. Però és una relíquia viva, vivent, és una cosa excepcional. Per tant, també, Manel, una salutació molt cordial. Ho mereix, Ja ens explicarà perquè ell ha vingut també a fer una donació important a la biblioteca del monestir. I també voldria saludar en Xavier Figueres, que penso que està allà baix. Xavier Figueres és l'autor d'aquest magnífic quadre de Ramon Llull, Beat Ramon Llull. I aquest quadre, doncs, és fruit del diàleg de Pere Villalba, de les baralles de Pere Villalba amb el mateix Xavier Figueres. Per què? Perquè aquí es va produir una reminiscència d'un fenomen històric. Vosaltres tots coneixeu Miquel Àngel Buonarroti, Miquel Àngel, de la Capella Sixtina, i les seves polèmiques amb el papa Juli II, Giuliano della Rovere, abat comendatari de Montserrat. Van tenir grans baralles. Giuliano della Rovere és important també per aquest monestir, perquè el claustre gòtic, que després els que no el coneixeu veureu, va ser fet per un mestre de cases que es deia Jaume Alfons, en temps de Juli II, i és el mateix mestre de cases que va fer el claustre gòtic de Montserrat. Per tant, Juli II és un personatge proper al monestir d'alguna manera. Doncs bé, en aquesta polèmica, el que va fer el paper de Miquel Àngel fou, naturalment, en Xavier Figueres, i el que feu de papa fou Pere Villalba. Enteneu? O sigui, es va reproduir la polèmica, la lluita de l'artista amb el comendatari, perquè ell va ser el comendatari. I aquest quadre crec que en gran serà o és ja en una església a Valldoreix. Pot ser que l'hàgiu fet també per una església? Per l'església de Valldoreix. Per tant, tindreu ocasió de veure un quadre amb un comitent il·lustre, que és el que li ha suggerit la iconografia. Això és molt interessant. Darrere de les obres, darrere de Miquel Àngel hi havia tot
tot un comitè assessor, esclar, perquè ell era culte, molt culte. Per cert que van cremar els seus llibres, però devia tenir els seus assessors, sens dubte, i els seus teòlegs, que li devien dir, aquí el cel, aquí el judici, però si hi ha un que es diu Dante Alighieri, així la cultura es fa així, Bé, doncs passem ja a la presentació de Pere Villalba. Com que les presentacions es treuen d'internet, normalment, jo us en llegeixo una que no és treta d'internet, sinó que és treta d'aquell llibre que és fonamental perquè és Ramon Llull essencial. O sigui, en aquest llibre, doncs, amb 176 pàgines, us podeu fer càrrec de qui era Ramon Llull, perquè tothom en parla, però la majoria de gent no el coneix. Quan ahir mateix es va produir el relleu en el rectorat de la universitat que porta el seu nom, la Universitat Ramon Llull. El doctor Josep Maria Garrell, durant 10 anys, rector de la Llull, ha estat succeït per Josep Antoni Rom, Josep Antoni Rom Rodríguez, que és il·lustrador i que és el que va maquetar la guia de Sant Jeroni de la Murtra. Per tant, mira, una altra connexió. Bé, doncs, aquí és on hi ha la presentació del Pere Villalba, del qual jo us llegiré breument. Pere Villalba, nascut a Barcelona el 1938, per tant, en plena Guerra Civil, és doctor i professor emèrit de Filologia Clàssica a la Universitat Autònoma de Barcelona, membre de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona i doctor honoris causa per la Universitat de Palerm. En la seva tasca com a investigador ha contribuït a la renovació dels estudis ciceronians, de la bellesa, de l'amistat i el de la república, anomenat també l'art de governar. A més, Pere Villalba s'ha convertit en especialista de l'origen dels Jocs Olímpics, amb la seva obra Olímpia, Orígens dels Jocs Olímpics de 1994, i ha estudiat les idees polítiques en la Roma monàrquica i republicana. Roma a través dels historiadors clàssics de 1996. Pel que fa a Ramon Llull, que és l'objecte de la seva conferència, en comença l'estudi quan accepta l'encàrrec de l'edició crítica llatina de l'Arbol Scientiae pel Corpus Christianorum, l'arbre de la ciència, que el va ocupar 12 anys de feina i es converteix en el seu principal focus d'atenció. Fruit d'aquests treballs són els llibres de referència Ramon Llull, escriptor i filòsof de la diferència, que és aquest llibre que després podeu adquirir pel mòdic preu de 20 euros. Ai, no, de 10, l'hem rebaixat a 10 avui. 10 euros. Jo faig com mossèn Agustí Vinyes, que sempre al costat del llibre hi posa el preu. El podeu adquirir per 10 euros i aquells que vulgueu que us el dediqui l'autor, heu d'aprofitar l'ocasió en el moment que fem el break o en algun moment de la jornada, ell us el podrà dedicar. El mateix títol jo penso que ja és un tractat, escriptor i filòsof de la diferència. Ell ha volgut que féssim aquesta primera sessió més com una conversa, per tant anirem conversant amb un servidor i amb les persones del públic que ho desitgeu, no feu d'acord passiu, o sigui, si us voleu aixecar i dir protesto, podeu fer-ho, allò que passava abans a l'edat mitjana, protesto, això és molt interessant, no? La protesta. Doncs bé, a mi m'agradaria, doctor Villalba, que ens comencéssiu parlant d'un tema que gairebé jo crec que ens ocuparia tot el matí i potser tota la setmana i potser fins l'any vinent. Què vol dir art en Ramon Llull? Quin és l'art de Ramon Llull? Això és allò que deia el pare Batllori, que una pregunteta mereix una resposteta. Una pregunteta mereix una resposteta. Moltes gràcies per ser aquí. Molt bé, gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies, doctor Aimar, per aquesta presentació i per haver organitzat aquesta trobada entorn dels bibliòfils i centrant-se en Ramon Llull. Bé, la paraula art s'entén millor, nosaltres l'entenem millor, si la diem en grec, techne. L'art és una tècnica. I vostès ara estan utilitzant aquesta tècnica, jo també, el nostre cervell, l'oïda,
es regeix per una normativa, allò que diu Plató, no? Com ho diu, ara no ho recordo. Sí, Hotheos agathos aiei geometrei. El Déu bo està fent sempre geometria. I en un altre lloc, que no recordo ara, Plató diu: saber és matemàtiques i geometria. I això és el que estem fent nosaltres. No estan en geometria només els bancs, aquests que han col·locat o aquestes voltes, sinó això d'aquí dintre nostre. Quan estudiem, quan som joves i no tan joves, parlem de substantius, adjectius, adverbis, singular, plural, ho fem així, és la gramàtica, no? Doncs bé, més o menys, mutatis mutandis, doncs l'art, la tècnica de Ramon Llull, ell intenta explicar-ho a base de lletres i d'uns dibuixets, doncs com funciona això, senzillament. Això, doncs, ara no ho dic jo, és el precedent d'això, o d'això, vaja, d'això que tenim aquí al davant, no? I això no ho dic jo per fanatisme o pel que sigui, sinó que això ja al segle XVII, Leibniz, que no és una broma, aquí tinc la seva obra, si algú la vol fullejar, doncs ja ho va dir clarament, que Ramon Llull explicava que nosaltres pensem utilitzant els nombres, les quantitats. Si algú té interès, tinc aquí la fotocòpia. Per tant, Ramon Llull té diverses antonomàcies, perquè és el doctor subtil, també se li ha dit Ramon Lofoll, també se li ha dit... I també se li ha dit pare de la informàtica, se li ha dit. Per tant, això ho podem dir realment. Sí, no, sí. Ara, per què? L'iniciador de la informàtica, ho tinc aquí. No, per això, senzillament, va demostrar que pensem així, matemàticament o estructuralment, no? Puc tirar això potser endavant? Sí. Ara ho veurem a través també de la imatge. Bé, això que dèiem, Ramon Llull és un escriptor de Déu, per exemple, se li ha dit filòsof de l'acció, filòsof de la diferència, ho veuen, no? Sí. Teòleg de l'alegria, això ho dic jo, senzillament, després intentaré demostrar-ho, bé, i etcètera, no? Això és el saber. El saber és un, però no és únic. I aquí, doncs, Raffaello Sanzio ens demostra allí en una de les estances del Vaticà que aquí són tots, o gairebé tots, vaja, no cal... Naturalment presidits per Plató i Aristòtil. Mirin el quadre aquell d'allà, i mirin també aquí l'amic aquest Plató i Aristòtil. Un així i l'altre així. Llavors, en síntesi, vol dir que el món de les idees, Plató, i la realitat, que toquem de peus a terra. I això està sintetitzat en la posició dels braços d'aquesta figura. Cap amunt, el món de les idees, que saben vostès. Vostès no estan ara aquí, com jo tampoc. Jo sóc una ombra d'una ombra d'una ombra de la idea, Déu. I en canvi, Aristòtil, doncs bé, toca de peus a terra. Tot i que Aristòtil va amb sandàlies i en canvi Plató va descalç. Però bé, això són detalls que... Anem endavant, si no... Aquí amb més detall, no? Bé, el món sensible, la física, ja ho he dit més o menys, hem d'anar una mica seguits, i de l'anterior, observin que estan tots els grans científics, filòsofs i tal, de l'antiguitat. I la cosa interessant és que tots ells fan el saber. Naturalment, necessitem especialitats, evidentment. Un senyor ha de saber fer rodes i l'altre ha de saber fer això, però no podem estar separats. Això de letras i ciències, no. Això són tonteries. Llavors, aquí és una lliçó. Observin, i no ho faig per feminisme, que aquí tenim Hipàtia. La primera dona, em penso que n'hi va haver una altra abans, però d'ella no tenim massa recordatori, en canvi Hipàtia sí. Era ajudant del seu pare a la seva escola. I bé,
No ho dic... Per tant, doctor Villalba, podríem dir que, aprendre, ensenyar, és il·lustrar-se conjuntament. Sí. El tema del cenacle, potser hem vist la figura de Ramon Llull, l'hem vist molt, isolada, però és important el seu context també, és important la seva relació i la seva correspondència, fins i tot, no? Sí. Que no l'hem de posar només amb una peanya fornícula, no? No. Amb tothom. Amb els escombriaires també es feia, clar. Pensin vostès, un escombriaire o una cosa... No, alto. Vull dir, un metge, doncs, t'arregla, clar, un escombriaire què ha de fer? O netejar els racons on el vent porta la porqueria o les persones, no? Això és un saber fer. I estem tots junts, enganxats, no físicament, naturalment, però estem tots coordinats. Si això ho anem assimilant i fent-li voltes, entendrem cada vegada més l'aportació de Ramon Llull. No estem sols. El saber no és únic, sinó endavant. Perdó, és un, no únic. Bé, aquí ja ho he explicat això més o menys, els grans, els pitàgores, aquí la visió de conjunt, i anem endavant. Bé, aleshores, lligant una mica amb el que deia el doctor Aimar, no? Què és Ramon Llull? Sí, s'ha dit tot això, no un convertit, no un novel·lista. Què no és Ramon Llull? No és un novel·lista, es va dient per aquí, jo ho he sentit, especialistes fins i tot, no de filosofia, sinó què és un novel·lista? No, vull dir, les dues obres, el Fèlix i l'altra obra, no són novel·les, de cap manera. No és un alquímic, etc. No és un autodidacta, o sigui, va rebre una formació, de jovenet no, però després sí. No és un escolàstic popular, no és un màrtir, no és un franciscà, ni missioner, ni predicador, i ell sí que es diu que ignora la gramàtica, és a dir, que no va seguir els cursos normals, diguem-ne, del batxillerat nostre o del que sigui. No ho va seguir perquè va començar ja bastant gran. S'ha dit que Llull era franciscà, que no és. Era com un ermità, però Sí. Era laic o... Sí. Era laic. Sí. Això senzillament no vol dir res en contra dels franciscans, sinó que ja va començar la seva vida aquesta, ja grandet i tot això, i no ho és. Ara, era simpatitzant dels franciscans, això sí, totalment. Bé, continuem. No és un arrauxat, tot això que està aquí subratllat en negre, ho he llegit en escrits, no m'ho invento jo. Un arrauxat, una aventura... No és un aventurer, ni un apassionat, ni un utòpic, senzillament. I d'utòpic no, que tocava de peus a terra. Ja recordo una obra que té de 500 o 600 qüestions, amb les seves respostes, doncs parla de tot. És a dir, des del Déu, que és el principal tema, va baixant i arriba al món físic. I parla del que fem aquí al costat, que hi ha els lavabos. Un filòsof, si convé, també ha de parlar de com fa la defecació. I ella respon, d'acord? O sigui, un filòsof, tot. Clar, nosaltres hi estem acostumats perquè els que surten per la tele o que sigui s'autodenominen filòsof i comencen a fer gargarismes polítics i coses estranyes. Un filòsof està obert a tot. Bé, qui és Ramon Llull? És un filòsof. Ara, doctor Aimar, he de corregir el meu títol. Em permeteu un momentet, el llibre... Ara no m'agrada el títol. Que diu Ramon Llull, escriptor i filòsof de la diferència. Ramon Llull té un llibre de retòrica, molt bonic, Retòrica nova, el té en català i en llatí, no? I bé, naturalment, segueix les línies de la retòrica ad Herennium, del món clàssic, i d'altres retòriques, no? Però l'ordre de les paraules és fonamental. Quin títol hi poseu, si el retoqueu? Sí, ara ho diré. Ramon Llull, dintre dels exemples que va posant, diu: la donzella i la reina van sortir al jardí. Això és incorrecte. Això no es pot dir. Observin
la gent que parla per la televisió i tot això, els periodistes, no estic parlant contra els periodistes, però parlen de la seva manera. No, hi ha una cosa que es diu retòrica, i és un bocí d'aquest saber que hem vist aquí, que es diu retòrica, saber com s'ha de parlar, com s'han de projectar les coses, l'última paraula d'una frase s'ha de tirar cap amunt, per exemple, a la veu, en canvi ara veiem que l'última paraula no l'ha sentida, no? Doncs bé, què estava dient, que no me'n recordo? Estàvem corregint el títol. Sí, el títol, gràcies. Per tant, no es pot dir escriptor i filòsof de la diferència, perquè filòsof és una categoria insuperable. Per tant, aquí, si es volgués conservar una mica, s'hauria de dir filòsof de la diferència i escriptor. Escriptor és una cosa subrogada, és un filòsof. Clar, no hi estem acostumats al del segle XX o XXI, no sé en quin segle vivim, però és igual. És a dir, hauríem de parlar amb més propietat, i ja no parlo de com parlen els polítics, etcètera, que van al seu aire. Bé, no m'entré... Però si em permeteu, tenim grans filòsofs que són àgrafs, com Sòcrates, no? O sigui, clar, Sòcrates no va escriure res, que se sàpiga. Ja m'ho ha après el doctor. És a dir, si algun filòsof perciu, perdó, ara exagero, és a dir, és Sòcrates, sí senyor, és Sòcrates. No va escriure ni un borrall, no va parlar amb editors, amb ningú, no va fer conferències sobre Ramon Llull, etcètera. Sí, el Sòcrates és, i en canvi és el mestre de tots, el Plató i companyia, no? El gran Sòcrates, la ironia socràtica. Tampoc, si dispenseu, tampoc Jesús de Nazaret no va escriure res. Mossens, que sou aquí. Sí, és veritat. No consta. A terra. Sí, a terra, sí. I encara es dubta si va escriure o va dibuixar Martí Bonet en el passatge de l'adúltera, però no consta que escrivís. Tot ho van escriure els seus deixebles. Sí. Ara, va donar molta feina, Estem aquí gràcies a ell, perquè si no estaríem potser, no sé, a algun lloc. Continuem, doncs? Aviam, doncs això, bé, ara una tonteria que acabo de dir, però hem d'anar en compte. Ell es diu, repeteix això, il·literatus, cristians aràbicos, això sí, tot això s'ho diu ell, vegin que estan aquí les referències, no? Fa la lògica combinatòria, que és el que més o menys estic dient ara. Per tant, en conclusió, l'art lul·liana és una ciència de ciències, es podria dir aquí. I després hi ha l'altre aspecte, l'activitat contemplativa. Anem pel món sense contemplar les coses. Ell no, com Plató i Aristòtil hem vist, no? I la seva contemplació i la seva activitat dona origen a l'art, senzillament. Bé, doncs deixem-ho això senzillament. Mirin la frase aquesta que els deia el Déu està fent sempre geometria, la síntesi. L'art facilita, llegeixo, l'assoliment d'habilitats espirituals. Comprendre, amar, adherir-se, refutar, etcètera. Bé, 4 pinzellades històriques, es va fer l'imperi carolingi, això la catedral de Aquisgrà i el món mediterrani com a partir del segle IV, amb l'arribada d'Àtila, que observin que més o menys és el que ens està passant a nosaltres ara. Que no tinc res en contra que vingui gent alta, però hi ha aquest moviment, no? I agafa aquest mapa, pràcticament, observen vostès, des d'aquí, des del mar Càspia, doncs fins al Finisterre. Això seria l'Europa, més o menys, el nord d'Àfrica. Dispenseu, doctor Villalba, ell va pelegrinar fins al Finisterre? Va anar fins a Compostela? No, hi vaig anar jo en lloc d'ell, però va anar, no, té raó ell, la pregunta, va anar a Sant Jaume, ara ho veurem. I en tota la seva vida, més o menys, jo he comptat que va fer uns 15.000 quilòmetres. 15.000 quilòmetres, vol dir caminant, amb burro, amb ase, no amb helicòpter, ni amb avions com va el meu amic Putin, per exemple. Ell ho va fer tot a peu, o amb el burret, vaja. Endavant, doncs. Bé, aquí hi ha una pinzellada de com estaven les coses aquí i arribem a Mallorca. Observin aquí, el dia 31
del 12 del 2030. És quan Jaume I conquereix Mallorca i llavors comença, diguem-ne, el tema de la família Llull, no? Bé, aleshores, doncs, ell va néixer allí, el 1232, i aleshores aquí tenim unes etapes, una etapa inicial, de canvi, de formació, que abans deien que no, alguns diuen que no, introspecció, etapa, aleshores ja comença a viatjar per Roma, París, etc., fins a Jerusalem i finalment la seva vida, diguem-ne, ja es podia concentrar en això, una etapa mística. I bé, observin aquí, va escriure 265 obres, els catàlegs en posen 280, però no és més, 17 en català, 30 tal, 209 obres en llatí. Un dels 3 escriptors més prolífics que tenim a Europa. I si algú en sap algú, doncs que m'ho digui, ho corregiré. Un va ser Cal·límac de Cirene, segle IV abans de Crist. Era de la biblioteca, aquí que estan els bibliòfils, de la biblioteca d'Alexandria, que va ser la primera universitat, per dir-ho així, que vam tenir a Europa. Ara està reconstruïda, jo he tingut la sort de visitar-la, els animo perquè hi vagin. Se li adjudiquen 1.000 obres a Cal·límac de Cirene. No són obres gruixudes, va fer poesia. Ja saben vostès que els romans es van voler endur tota la biblioteca d'Alexandria cap a Roma, perquè eren espavilats, però que es va cremar, que hi va haver tot allò, no? Bé, us descuideu un quart autor. Digueu-ho. Mossèn Martí Bonet. Bé, molt bé. Amb més de 400 obres. Doncs sí, perdó, ho afegiré. Aleshores vindria Ramon Llull, com he dit, amb les 265, i Leibniz és un dels grans escriptors. Els alemanys que són tan espavilats encara no tenen publicades totes les seves obres, o sigui que no és una broma, no? Bé, aleshores fem això molt ràpid, perquè venim més aviat per parlar, com ha dit ell, de l'art de Ramon. Bé, Sant Andreu Llavaneres, que està aquí a la vora, Can Amat, a dalt hi ha Casa Llull, ara ho veurem. Amat perquè estava emparentat amb la família Llull, i aquesta és la Casa Llull, el Mas Llull, que es conserva així, el mateix, i els artistes fins i tot l'han pintat. Aquí hi ha el jardí, encara el jardí de Llavaneres, i aquest és el Can Walter, que aquesta família va estar connectada amb els Llull. I com a anècdota els puc dir que va ser, ara tinc entès que està tancat, va ser un dels restaurants més importants d'Europa. Feia menjars i els portava fins a Suècia. Sí, allí he dinat jo, no ho dic per això, sinó perquè li vam anar a portar el meu informàtic, em penso que no ha pogut venir avui aquí, i jo i un altre senyor, el senyor Sant Martín, Antoni Sant Martín, que és fill d'allà, la família, tot això, però viu a Barcelona, vam anar un dia aquí, i em va explicar tot això. Bé, aquesta és la casa, té 2 façanes, no cal entretenir-nos amb això. Ara diuen que està tancat. Bé, una visió general d'aquesta això, i ens n'anem a l'Alta Ribagorça. Ara anem a veure, doncs, la família de la mare. Molt ràpidament també, observin aquí, a Erill Castell. És això, hi ha 10 cases totalment enrunades. Una mica més, els pastors, i aquí veiem aquí l'església, que és la que veurem ara amb més detall. Bé, una altra vegada el mateix, està abandonat totalment aquest poble, aquí també, l'església de Santa Maria d'Erill Castell. Aquesta és, no es pot entrar a l'església perquè et pot caure una pedra a sobre. Aquí veuen aquestes fotografies. Bé, aquí he de fer un parèntesi perquè aquestes fotografies no són meues. Són d'aquell senyor d'allà. Aixequi la mà, que aixequi la mà. Sí. No el vaig entrar dintre, deixar entrar a l'església perquè li podia caure una... Però va fer unes fotografies molt bones. Bé, endavant, doncs, aleshores ara ens trobem les famílies, aquesta família d'Erill va anar baixant, la família de la mare, i a Barcelona, doncs, senzillament, es va trobar el pare d'aquí de Sant Andreu de Llavaneres, eren 3 germans, l'hereu es va quedar amb la propietat, com ja saben vostès, i els altres 2 van dir, aneu a Barcelona a guanyar-vos la vida.
I a Barcelona es va trobar una senyora que es deia Elisabet de Malla, que és una descendent d'aquelles d'Erill Castell. Van tenir el fill Ramon Llull, Ramon Llull es va casar amb Blanca Picany, i van tenir 2 fills, Magdalena i Domènec. Bé, això a Santa Maria del Mar, senzillament perquè de la família de Llull hi va haver aquest ardiaca, que va ser important, passem una mica ràpid. Hi ha la plaça darrere de Santa Maria del Mar, hi havia la plaça aquesta dels Llull, una altra vegada, i el carrer de Llull, això encara perdura. Aquí una petita cosa, i anem al canvi de vida seva. Va escriure la seva autobiografia, vaig massa lent, la va dictar a París als monjos de Vauvert, que ho veurem després una miqueta. Bé, i diu senzillament que al començament portava una vida de jove, ara per dir una vulgaritat, ara en diríem de botellón, una vida de botellón. Però tampoc no s'ha d'exagerar, perquè hi ha alguns autors que exageren, que si una senyora casada es van embolicar, que li va ensenyar el pit amb un càncer... Res de res. Un nen de casa bona, doncs bé, què ha de fer? És que abans ho comentava mossèn Martí, les llegendes també es creen al voltant de personatges importants. O sigui que en Llull també, perquè també hi ha tota una corrent historiogràfica que parla del Llull alquímic, per exemple. Sí. Però tampoc deu tenir tant fonament. No. Bé, un jove ric que feia el que podia, no? Bé, aquí això és un resum, aquí hi ha 12 diapositives, les tenen reproduïdes en aquell llibre d'allà a l'entrada, això se'n diu senzillament, veuen, el brevículum o el lectòrium. Allò està publicat pel pare Batllori i també pel Hilgard, etc. Poden fullejar. De totes maneres, jo tinc aquesta edició, però ara, fa cosa de mig any o un any, s'ha fet una edició facsímil d'aquesta obra impressionant, acompanyat també del testament que es guarda aquí en el Marquès de Sentmenat. Penso que està allí. Jo tinc un testament, però és una fotocòpia, entén? Ara no, s'ha fet un facsímil, veu, impressionant. Vostè segurament en deu tenir bona notícia, clar. Una cosa excepcional. Bé, ja saben que... Bé, senzillament la seva vida, veuen aquí, doncs bé, va això, aquí canvia de vida, ho veurem amb més detall, aquí l'Esclau, aquí Aristòtil amb Averrois i ell al darrere, vol dir que segueix una mica allò que hem vist allà, el seu contacte amb els reis i tal, aquí va a Tunísia, a Bugia, i això són 2 miniatures del final del llibre, que el va promocionar aquest d'aquí, un deixeble seu de París. Aquest d'aquí, aviam si funciona això. Aquest, Le Messier, el va fabricar ell. Aviam, anem... Bé, i comencem, no? No cal llegir, era petit, de jovenet tenia el seu cavallet i anava fent, no? Es va casar el 1257, es va separar de mutu acord el 1275 per dedicar-se a això, no? Fixi's com era de fisonomia, era pícnic, prim i talla 1,61-62 m. Aquest estudi anatòmic el va fer el doctor aquest Nadal Moncades de Mallorca. O sigui, no és inventat això, està publicat. Bé, aquí l'església de Santa Eulàlia es va ser batejat, casat, etc. Això està allí a la plaça Major, i aquí es veu que hi havia la casa de la família. Això es pot llegir allà. Bé, un document més amb la primera signatura, per dir-ho així d'una manera, de Ramon Llull, un senyal de la presència del món àrab a Mallorca, etc. I canvi de vida als 30 anys. I els seus projectes, doncs, conversió dels sarraïns, escriure el millor llibre del món, que és l'Ars, la Texne, aquesta que vam dir, i fundar centres de llengua. Anem a veure això. Ara comencem. Aquí, doncs, ell es retira, ell té aquesta visió 5 vegades i aleshores canvia de vida, se'n va a Rocamadour i després a Sant Jaume de Galícia. Aquests són els recorreguts. Segurament no va anar per Montserrat o Barcelona, sinó que segurament per Aigües Mortes, va anar aquí a Rocamadour,
etc., cap allà, i després va tornar a... Disculpeu, i per Sant Jaume ho hem entès, és el Finisterre, però quin interès tindria pelegrinar a Santa Maria de Rocamador? Bé, no, perquè bé, com ara diem anar a Sant Jaume, no? O sigui, per demostrar el seu canvi de vida, la seva conversió, diguem-ne, no? Conversió entre cometes, no? Perquè ell era cristià. Perquè ell defensava, per exemple, la immaculatesa de la Concepció, ho va defensar en algun moment? Encara no, però sí, ara ho veurem, però no en aquests moments, diguem-ne. Aquests eren els recorreguts que es feien des d'Europa cap a Sant Jaume. Ja ho saben que avui dia també es fa aquest recorregut i tot això. Aviam, aquest Rocamador, jo hi he estat, és molt bonic, un lloc bonic, veritablement. Hi havia com unes 12 ermites, però amb la Revolució Francesa, i ara n'hi ha restaurades unes quantes. Això ja es coneix, no cal que m'hi entretingui. Aquí, de totes maneres, veuen aquesta inscripció que va fer l'escola Mallorquensis, escola holística, l'any 48 va anar a fer un petit homenatge i està clavada allà. I va tornar a Barcelona, i això és perquè era el convent de Santa Caterina, senzillament, perquè allí hi vivia el Ramon de Penyafort. Ramon Loseny. Loseny, sí. Loseny i l'altre La Folla. La Folla, exactament. Els dos Ramons. I encara un tercer Ramon, que el coneixeu bé, que és Ramon Martí, i un quart Ramon, que és Ramon Paner, que és el d'aquí Sant Jeroni, que és una mica més tardà, però són 4 Ramons que fan història. Està molt bé, molt bé. Bé, està enterrat. Això, com que ho he projectat a altres llocs que no ho coneixen, doncs ho he posat aquí. Això està dintre de la catedral, entrant a mà dreta. Bé, aleshores hi ha el canvi de vida, retorna a Mallorca, hi ha el canvi de vida, el dia de Sant Francesc, el dia 4, doncs aquí que canvia les seves robes, honorables amb unes més senzilles. Escriptor de Déu, aviam si és veritat. Sí, comença els estudis, que dic això, es busca un àrab perquè l'ensenyi l'àrab i aprengui, però aquí acaba embarallant-se. És que no veus, Ramon, que en aquest llibre de l'Alcorà ni els homes ni els àngels podrien fer cap dictamen més bonic ni igual en bellesa, d'aquí que, en conseqüència, ha estat fet pel Déu únic. I per això, l'Alcorà vol dir, i per això, doncs, ens ha estat transmès per Mahoma. És que ell no pot ser nomenat nunci i profeta de Déu i ser escoltat per Déu, etc. Hi ha una discussió d'aquest tipus. Es barallen, s'insulten i finalment es pengen. Disculpeu, perquè aquesta és una qüestió que amb el doctor Forcada n'hem parlat una mica. Sembla ser que avui un dels obstacles per la canonització de Ramon Llull és precisament aquesta mala relació amb el musulmà, amb el món islàmic. Què en diríeu? Perquè abans heu dit que no podem considerar un home de diàleg interreligiós, però com fou la seva relació amb l'islam? Sí, bé, abans allí ho he posat també el tema aquest de la canonització. Bé, jo tinc entès que sí. Clar, el llibre De Passagio, en llatí, el llibre del passatge, doncs allí organitza tota una croada, que no és cap broma. Com han d'anar els exèrcits pel centre de la Hispània, una vegada diu Hispània, i passar per l'estret de Gibraltar, i uns altres per dalt, i per Constantinoble, i aleshores trobar-se allà al nord d'Àfrica i anar-los liquidant a la mesura que és possible. Sí, això diuen, si és... Algú m'ho ha dit que està ficat, que és bastant... I clar, i també hi ha relacions actuals amb el món àrab que no permeten que es canonitzi una persona, doncs que certament va disbarats. No els tinc apuntats tots, però sí. En contra Mahoma, concretament, clar, va dir que era un... Sí, podria ser. Però és que Mahoma mateix, Dante, a la Divina Comèdia, el posa tallat per la meitat, perquè va escindir la cristiandat. Si anéssim amb aquest argument d'anti-islamisme, doncs no arribaríem enlloc. No, mai. Sí. S'ha de contextualitzar, si de cas. Això és veritat. Perquè la història és, però no és, no? No faig cap lliçó d'història, però està contextualitzada, o sigui, combinada amb moltíssimes coses, no? A més, tinc entès també que hi ha bones relacions amb el nord de Marroc. Hi ha certes relacions, les forces oficials, diguem-ne, de l'Església.
A mi em van dir de formar part d'aquest grup, no? Però els vaig dir que no podia, i és veritat, no? I se n'encarrega un professor de filologia clàssica, bé, se n'encarrega, és un col·laborador, Òscar de la Cruz, i ho fan bé, però clar, arriba un que bé, la realitat no ho permet. Punt. Ara, si vol que de veritat, vull dir, és que no és necessari una canonització, crec jo, perquè hi ha canonitzacions que potser també s'han fet una mica de pressa. Tinc entès que el papa Joan Pau II va canonitzar més persones que tots els papes. M'equivoco? No s'equivoca. Vull dir, clar, a mi m'hagués agradat que el papa Joan Pau II hagués continuat viu per veure si em canonitzaven a mi, però no és possible, i no soc moro, de moment no soc moro. Bé, aquestes brometes que serveixen una miqueta per... És un filòsof i un cristià de debò. Si no poden vostès llegir, ja està, un senyor que... Després també hi ha el tema aquest que he dit al començament d'una separació legal amb la família, amb la dona. Clar, això també, entenen? Vull dir, ara, llegir una obra seva és un gran... No m'agrada dir gran personatge, és un personatge, perquè no es pot dir gran personatge, segons la retòrica, perquè la personalitat no té graus, en té un només. Com no podem dir, això és molt bo, no es pot dir això és molt bo, això és bo, l'aigua aquesta és bona, però no molt bona, perquè la bondat no té graus. Bé, ara m'he desviat del tema. Bé, aquí Ramon Llull... Sí, la primera obra en el temps és aquesta, el número 2, el llibre de contemplació en Déu. I amb això ja tindríem per 3 cursos, com a mínim, no? I la primera que apareix en els catàlegs és una obra de lògica, però la va fer al mateix temps que aquesta. A Montpellier, bé, és igual. Observin, el llibre de contemplació en Déu, mare meva. Més d'1 milió de paraules, més d'1 milió de paraules, no? Bé, no vol dir res, però s'hi va estar un any llarg. I que, observin, el primer hi ha 3 volums i hi ha els capítols aquí, 366. Va comptar el dia bisextil, també. Cada dia un ha de llegir un capítol, no? Bé, aquests 2 llibres, doncs Déu. Clar, Déu. Vull dir, com que no hi havia abans el meu amic Putin, doncs no va parlar del Putin. Ara en va parlar, Heu parlat 2 vegades del vostre amic Putin i potser algú està alarmat, que el coneixeu personalment, potser. Bé, sí, perquè quan se'l veu i aquella cara, allò és per una lectura. I això que és amic dels capellans, dels patriarques i tot, es parla amb ells. Vull dir, no és una brometa això que estic fent, no? És un senyor... En fi, deixem-ho, perdoneu la broma. Jo imito una mica l'amic que hem dit abans de Sòcrates, la ironia socràtica, i anar fent. Bé, doncs els 2 primers capítols, que observin, són aquí 102 capítols, Déu. Bé, el segon ja és coses nostres. Vull fer observar, aviam si està aquí. Sí, mirin aquí, la potència afectiva del capítol 27, que també apareix aquí, això és una aportació de Ramon Llull, la afatus. Això que estic fent jo, parlar. És el 6è sentit i té un llibre sobre l'afatus. I és bonic perquè parla del concepte de paraula, no? Diu, les paraules no diuen res. Hi ha tot una cosa interior del que pronuncia la paraula tal. És un llibre molt interessant. Bé, els altres 2 ja ho veuen, no? Sobre l'éssers, principis i significacions. No ens hi podem entretenir, no? Però el títol, ara ens hi entretindrem una miqueta. Observin, els 3 primers capítols. Estic alegre perquè el doctor Aimar està en l'ésser i vostès estan en l'ésser. Segon capítol, estic alegre perquè jo estic en l'ésser, no? I el tercer capítol, ja ho veuen, estic alegre perquè els altres estan en l'ésser. És bonic, però profund, bonic en el sentit de profunditat, no? Llegim un trosset només, perquè allà no podem. Diu, el temps, honor i reverència sia feta a vos, Senyor Déu, qui heu dada tanta de gràcia al vostre servent, que és ell, no? Fins que son cor neda en goig i en alegria, així com el peix nedant per la mar.
el qual goig i alegria li ve, Senyor, doncs, quan considera el vostre ésser en l'ésser. Té una obra posterior que es diu De esse Dei, Hi ha una frase que meravellosa. En Déu és. És aquí que agafa. És una cosa... Bé, segona, perquè jo estic en l'ésser. Jo us clamo, mercè, Senyor, que us plagui que així com tot el món ésser és, tot món ésser és en l'ésser, que tota sia en alegria i tota alegria sia en el món ésser. Que tot sia en alegria i tota alegria sia en món ésser. I finalment, ho ve això, aquesta conclusió, car possible cosa és a vos que la roca i l'acer feu esdevenir en pols, i impossible cosa és a vos, Senyor, injuriar aquell qui s'alegra en vos. I la tercera, que tots estan en l'ésser, i si tant és, Senyor, que jo no m'alegro més de l'home que qui és millor que jo, us prego que sia plaer vostre que almenys jo no me n'alegri menys. Bé, ja saben, el llibre de l'alegria apareix en Mozart, Schiffer i en Beethoven. Anem una mica seguit. Disculpeu, doctor Villalba. Aquesta alegria sí que podia tenir algun fonament franciscà, perquè en aquest sentit és una de les característiques de Sant Francesc, no? Sí. Podria ser. L'esperit franciscà d'alguna manera el vivia encara que no en fos de franciscà. Exactament. Va tenir contactes i aleshores alguna cosa s'encomana, no? I està bé això que dieu de l'alegria, podria ser, sí. Hi ha l'himne del sol de Francesc, és veritat, me n'oblidava. Sí, clar. Anava a dir una cosa, no sé si la puc dir. És que interveniu vos. Ho puc dir? Bé, hi va haver un moviment, vam fer uns quants, de portar aquest volum primer del que no s'ha portat, de portar-lo en un lloc. Ho puc dir? Senzillament el papa. Una pretensió nostra, no només meva, sinó de 2 o 3, no? I aleshores jo vaig fer un escrit, que deuen tenir unes 15 pàgines, no? I presento 3 personatges, i m'hi fa pensar el que heu dit fa un momentet. El primer personatge és Francesc d'Assís. No només perquè el papa es digui Francesc, sinó això, aquesta influència que hi pugui haver entre Sant Francesc i Ramon Llull, no? Bé, només volia dir això. Aviam, bé, doncs anem endavant. Sí, aquí hi ha el tema de les dignitats divines o categories divines, virtuts divines, virtuts essencials, tot això. Tot això és mentida. Allò que he dit abans de Plató, ho theos agathos. Déu, bondat. No Déu és bondat. No podem predicar de Déu és bondat. És una aposició. Déu, bondat. Naturalment, quan parlem, utilitzem la gramàtica, tot això. Però aquí hi ha una frase que em va fer pensar en això que els acabo de dir. Diuen, aquí mateix, diu, les vostres virtuts, que són tot això que està en aquesta primera figura, diu, són virtuts essencials, és a dir, substancials, les quals virtuts són totes ensems significants les unes les altres, una significa l'altra, no? I són totes ensems una substància divina. I segons veritat, en vos no es diferencien les virtuts l'una de l'altra, perquè perquè el que és una és l'altra. Naturalment, quan parlem, quan els sacerdots prediquen, naturalment parlem doncs amb la gramàtica nostra, no? Però aquesta observació sempre em va fer Déu, bondat. I Plató ho diu. Si em permeteu, tornant una mica enrere, Déu, bondat, no, Déu és bondat, passa el mateix amb l'hebreu. I amb la consagració, en les paraules de la consagració, que tenim aquí dalt escrites, preneu i mengeu tots, això és el meu cos, això Jesús no ho va dir mai. Jesús va dir, això, el meu cos.
però no va dir les, perquè seria un predicat i, clar, vull dir, les coses essencials no en tenen, són. És com dir professor. No es pot dir aquest professor és bo, no, professor. Però hi ha un professor, per exemple, que cada curs repeteixi el mateix, que no es vegi, que els estudiants no vegi que hi ha una aportació, una noia, aquest professor ha deixat de ser professor, ja no ho és. I no som professors segons unes normes, ara 5 minutets, o jo, no? Hem de ser professors o escombriaires, doncs les 24 o 30 hores que té un dia, sempre, no? Això ho defensa el pare Benítez, també parlant amb ell, això. Si les coses són, i aleshores, aplicat a Déu, això, Déu és. No sé si he contestat, sí? Aviam, doncs això, bé, ara comencem el tema, sí que ens estem allargant, bé, va pujant aquest puig de Randa, el 74, i allí va tenir una il·luminació, una inspiració, diu il·luminació, diguem-ne, bé, aquí, doncs, al costat del monestir aquest, doncs ell tenia la seva ermita, aquesta tendència a l'eremitisme d'aquella època. Ell es trobarà ermitans, per exemple, a Sicília, que hi havia un gran moviment d'ermitans i ell els escriu llibres per ells. Bé, aquest és l'abadia Santa Maria del Real, un detall, i aquí és quan es retira i se li presenta aquest pastor desconegut i queda il·luminat per fer aquesta obra, per fer el llibre més important del món. Anem endavant, això és l'actuació actual, la situació actual d'aquest monument. Bé, jo l'he vist aquest monument sense coll, sí, el vaig veure una vegada sense coll, potser pel clima, per això es havia. Bé, hi ha les obres, comencem les obres, però anem al que ens interessa, això, la tercera obra, Ars Compendiosa Inveniendi Veritatem. Naturalment s'ha de començar per Déu, i Déu doncs se li aplica aquests 16 principis, que els té en si, que són substancials, com he dit, però bé, per nosaltres els hem de tenir en rodó, no? Observin que multiplicant 1 per 2 per 3, això dona més de 20 bilions de combinacions. Això és normal, això és de la matemàtica, vull dir, no és cap invent de Ramon Llull, no? El que sí m'agradaria llegir és aquest d'aquí, aviam aquest, Glòria, perquè ens pensem sempre, quan diem Glòria, d'un genet romà entrant triomfant a Roma. El concepte de Glòria és aquella delectació, una satisfacció, en la qual la magnitud, que la tenim aquí dalt, diu, i els altres principis reposen. És a dir, la glòria no és un acte de presumir, sinó les altres virtuts reposen en aquesta glòria. Déu això ho té. Endavant. L'intel·lecte. L'intel·lecte té memòria, intel·lecte pròpiament i voluntat. Observin aquí, que ho apunto, que ve a ser com el hardware, la ferreteria, que ha d'actuar sobre la figura que ve a continuació. Bé, però sí que observem això, diu, així com l'artífex treballa amb els seus instruments la forma artificial, aquesta taula, així la figura S fa el que fa en aquest art amb la figura T, posant-la en les seves potències objectivament i en les seves cambres de les figures. Per tant, tenim aquí, fixi bé, que hi ha tota una sèrie de subdivisions, de combinacions, no ho podem fer, però hi ha la memòria, l'intel·lecte i la voluntat. I hi ha subdivisions i subdivisions. Però anem a veure la figura T. La figura T, que és la següent. Aquí s'inclou Déu, el gran actor, la criatura i les obres que van fent. Bé, aquesta obra es podria dir que és el software. I bé, i és això. Voldria fer una mica de broma. Algun voluntari s'ofereix que li pregunti alguna cosa. ¿Usted, quiere usted? Sí. ¿Tiene usted coche? El coche suyo está aparcado.
lo tiene aparcado, el coche suyo. ¿Y qué es un coche? Un artefacto para desplazarme. ¿Para? Desplazarme. ¿Y quién desplaza ¿A quién desplaza? Sí, ¿quién desplaza ese artefacto? Mi conducción. Lástima, no puedo suspenderle. Quería suspenderle. D'acord, segui. No, és que hi ha gent que m'ha dit, diu, no, el cotxe em porta als llocs. Dic, li porta als llocs? Dic, així vostè diu que el cotxe és intel·ligent, no? I per tant ara potser no està aparcat, sinó que ha sortit del pàrquing i ha anat a fer un botellón o alguna cosa d'aquestes, no? Doncs usted es así. Es usted su intelecto, su carnet de conducir que le aprobaron, pues el que pone en marcha aquel cacharro. Prueba de esto es que hay coches de 1000 formas, ¿no? No es esencial la forma. Es usted su intelecto que lo lleva a los sitios. Bé, després d'aquesta brometa, sàpiguen això aplicat a les figures de Ramon Llull. Sí, i aquesta, la figura dels elements, dels 4 elements, que això és fonamental, no? Observin aquí, aviam, això, aquí sí. Aquesta figura és molt necessària a saber, perquè en ella hom té l'orientació per a conèixer les altres figures. Però bé, diu, en efecte, en les obres naturals, o sigui, en els 4 elements, estan significades les obres intrínseques i extrínseques de A. A és Déu, l'alfa, de l'intel·lecte, virtuts, etc. O sigui, els 4 elements entren moltes vegades per demostrar temes teològics en una obra que ve a continuació, no? Doctor Villalba, amb el tema de les virtuts, és a dir, avui parlem molt de valors, de formar en valors, però alguns ens preguntem si no caldria tornar a parlar de les virtuts com més eminents encara, i a més, com dieu vos, totes elles, o com diu Llull, interconnectades, no? Sí. Més que m'ha dit que valor. Sí, clar, valor és la introducció del concepte crematístic, no? I això sempre pot cridar cap a un costat i no cap a un altre. Sí, s'hauria de retornar. Ara venen aquí. Bé, si posem un exemple, doncs, a partir d'aquestes 3 figures, no? Aplicar. Diu, si el polític ha de tenir la justícia com a virtut preferent o no. Solució. Diu, la justícia és una dignitat de A, de Déu. I B, que és la memòria recordant, així ho recorda. Ens recorda tot això. C és l'intel·lecte entenent, ho entén. I la voluntat diligent ho estima. Això és la figura S. Però si el polític recorre a N, que és la memòria oblidant, l'intel·lecte ignorant i la voluntat ignorant també diligent, per satisfer les pròpies apetències, s'està oblidant del triangle blau i s'adhereix al triangle negre, en predomini de la dubitació i la negació, amb la qual cosa coneix la falsedat, que és una figura buida, falsedat, perquè concorda amb minoritat, i confon una substància amb un accident, perd la participació amb la dignitat divina de la justícia, entén, per la qual cosa és buida del que el sustenta com a polític, ell es buida, del que el sustenta com a polític i deixa de ser un polític. En cas que procedeixi altrament, el polític actuarà com a criatura intel·lectual, la figura T, triangle blau. Coneixerà la diferència i la concordança que hi ha, el triangle verd. Afirmarà l'ens, negarà el no-ens, amb la qual cosa, això és molt llarg, la E, que és memòria, intel·lecte i voluntat, el portarà fins a la veritat, que és dignitat absoluta, i doncs també sobirana justícia. És una mica llarg, hem de continuar. Això es pot aplicar tot. Bé, allò que dèieu de les virtuts i dels vicis, que estan aquí i es combinen per barallar-se, per tot com és lògic, no? Bé, estan aquí senzillament. El problema que tenim els capellans avui és que no parlem gaire ni de virtuts ni de vicis.
I potser seria més clar. Sí, clar, que seria més clar. Valors, sí, clar. Sembla que estiguis parlant al banc, no?, dels valors bancaris. Bé, anem endavant, doncs. Això, com que hi ha bibliòfil, he pensat que això els agradaria, no?, veure un manuscrit obert amb la combinatòria de tots els vicis i virtuts. Això observin que està aquí a München, a Munic, no?, i és del segle XIV-XV. Una cosa bonica. En fi, hem d'anar endavant. Bé, aleshores hi ha el tema de la predestinació. Observin aquí dalt, diu predestinació és saber de Déu. Déu és el qui sap. El qual sap quins homes seran salvats o damnats, etc. Mira aquí una altra vegada, glòria. Glòria és aquella delectació en la qual reposen la bondat, la magnitud, etc., com ha dit abans. Anem seguint. Bé, aquestes serien el primer període de l'art, de la tècnica, serien aquestes set figures. Anem endavant per arribar. Bé, naturalment he dit abans que un filòsof ha de tractar tot. El tro no cal llegir-ho, perquè el llamp tampoc no cal llegir-lo, i trepitjant a terra va escriure un llibre sobre la cavalleria, la realitat que ell vivia. És, per tant, un continuador, en certa manera, del que anomenem specula principum. Plató no és una espècula, sinó són uns tractats, però els poso aquí per tenir la politeia, etc. Aristòtil, la gran ètica, l'ètica nicomaquea, que l'hem vist abans en aquella pintura que porta l'ètica nicomaquea a la seva mà. Gràcies, sí. L'ètica Eudèmon, Ciceró, el de República, el tenim aquí, el de República, aquí d'aquesta obra. El de República, el d'Eufiquis també. Després hi ha els Maragdos de Sant Miquel, la Via Règia de la mare, perdó, la Via Règia, després Duoda, aquella mare que el seu fill havia d'ocupar els càrrecs públics, doncs li escriu un llibre, perquè es condueixi. Però bé, anem endavant. Aquí hi ha un llibre d'això que tracta el tema de la fe d'un savi però que és agnòstic, i aleshores hi ha els tres, el cristià, el musulmà i el cristià, musulmà i el jueu. Però aleshores jo sempre m'he preguntat amb això dels tres savis, finalment per quin s'inclina Llull? Se'n va discretament. Se'n va perquè és difícil. Per tant, no s'adhereix a un dels savis. No, es retira de moment. De moment. Aquesta, no ho he dit, és la intel·ligència. És a dir, ja que pregunteu això de la fe, a quina fe, és que al final de tot, si tenim temps, és que abans de la fe hi ha l'intel·lecte. Això no és acceptat per molta gent, no és acceptat per la fe, en molts sermons, que jo sento els diumenges, això sempre es dona predomini a la fe. Bé, és una posició, jo no critico ningú, però en el cas de Ramon Llull és l'intel·lecte. Creiem perquè l'intel·lecte ens diu no sé què. Bé, això és allò que deia Chesterton, quan entro a l'església em trec el barret però no em trec el cap. Sí, és veritat, sí. Això ho havia sentit fa molts anys. Bé, anem endavant perquè si no... Bé, aleshores, per demostrar aquests savis, Ramon Llull agafa també la figura de l'arbre, que és riquíssima, un arbre, mare meva, com les arrels entren, una meravella, no? Ho dic això potser perquè vaig editar l'Arbor Scientia que té d'ell, i clar, un arbre és un símbol, per mi meravellós, per Ramon Llull. Bé, aquí poso en comparació amb el Keter dels jueus, que hi ha també uns principis que van combinant més o menys i potser Ramon Llull ho va tenir en compte, etc. Bé, aquí doncs la fe dels jueus, els cristians, els sarrins, tenim aquí un llistat, etc. Els cristians doncs té més coses, no cal llegir-ho perquè ja ho sabem, i anem ja al filòsof, és quan comença a moure's, quan comença a viatjar. Funda també Miramar, que això és, etc. El noble baró, bé, anem endavant. Bé, una pinzellada històrica, la mort de Jaume I, enterrat a Poblet, que ja ho saben això vostès, aquí el tenim, i a Miramar. Jo voldria parlar de Miramar perquè tinc bastants lligams amb el, diguem-ne, propietari. Ell no diu que és el propietari, ell és el conservador.
El propietari és la seva senyora i la seva cunyada, perquè l'arxiduc d'Àustria, que ara sortirà, va preveure, sembla ser, jo ho he sentit d'ell explicar-ho, que a la Primera Guerra Mundial ell preveia que a la casa d'Àustria no li aniria la cosa, això. I llavors va anomenar hereu el seu secretari, un mallorquí d'allà. Aquest secretari tenia 2 filles, etc. I aquest senyor, José María Sevilla, es va casar amb una de les filles. Ell és metge. Bé, aquí anem de pressa. Aquesta sembla que sigui la part més antiga que es conservi de l'edifici aquest. Veieu aquí a dalt, al monestir de Miramar vaig fer a frares menors donar, per sarraïns a predicar, entre la vinya, etc. O sigui, és una escola per formar persones, en àrab també, naturalment, i poder anar a fora de missió. Bé, això és igual. Aquí, això són coses d'arquitectura. No era això el va fer portat una església, deixem-ho estar. Aquí és aquest claustre, hi ha aquestes figures de Ramon Llull, doncs aquí, els nanos, doncs, en fi, el mateix. I l'arxiduc va construir aquesta església dedicada a la Trinitat. Aquesta, diguem, és moderna, no és de l'època, i s'acaba. Bé, i aleshores comencen els llibres. Tenim un llibre de teologia, amb la seva figura, naturalment, la figura de les dignitats és l'A que hem vist abans, de lògica, etc. La Bíblia, de les autoritats. Tenim la de filosofia i tenim la de dret. De dret tenim un especialista a Mallorca, un professor d'universitat, Rafael Ramis, que s'ho coneix, però de meravella. És especialista en el dret, i en l'època. Bé, el llibre de medicina no podia faltar, les 4 grans ciències. Bé, aquí comencen ja les obres. Veu aquesta obra que he dit al començament, que no em sortia el nom, el Balcar, això no és una novel·la. Diguem si queda clar, no és una novel·la. Encara que hi hagi un protagonista, però no hi ha ficció. És una ficció simulada. La vocació d'aquest xicot de fer-se ermità és contradita pels pares perquè era fill únic, tenien diners i volien que continués els negocis. Bé, no va ser, i ell va dir que no, que volia ser ermità. Va començar a ermitar, el van fer sacerdot, va pujar, va arribar a ser papa i quan va ser papa i va establir una sèrie de coses, aleshores va fer ermità. Sembla una novel·la? Ho sembla, però no ho és. Bé, i aleshores quan aquest papa es va tornar a l'ermita va escriure el gran llibre d'Amic i Amat. Demanar l'amic a son amat, l'amic és ell, amat és Déu, si hi havia en ell alguna cosa romasa a amar, si ell encara podia amar. I l'amat, Déu, respongué que era allò perquè l'amor de l'amic podia multiplicar en amar. És a dir, que aquest amor de l'amic no pot estar quiet, sinó que encara ha d'anar augmentant i incrementant. Digueren a l'amic, on vas? Vinc de mon amat. On vens? Vaig a mon amat. Quan tornaràs? Estaré amb mon amat. Quan estaràs amb ton amat? Tant de temps com seran en ell els meus pensaments. Aquests silogismes acaben d'una manera meravellosa. Cantava l'ocell en el verset de l'amat. Vingué l'amic que digui a l'ocell, si no ens entenem per llenguatge, jo no canto com tu, entenguem-nos per amor, car en el teu cant es representa als meus ulls mon amat. La música, el valor de la música aquí. Demanaren a l'amic de qui era, d'amor, de què ets, d'amor, qui t'ha engendrat, amor, on nasqueres, en amor, qui t'ha nodrit, amor, de què vius, d'amor, com etc. És una meravella. Aquest text que és meravellós, potser s'ho he de llegir als casaments, perquè ara llegim Khalil Gibran, que està molt bé, i altres autors, però potser és el càntic d'amor dels més importants de la literatura universal. Sí. Demanaren a l'amic qui era son amat. Respongué que això que el feia amar, desitjar, llanguir, sospirar, plorar, escarnir i morir. És a dir, no és allò viure sempre...
Digues, Foll, què és religió? Observin el quadre. Què és religió? Respongué, netedat de pensa. I amb això, doctor Aimar, ja podríem plegar. Netedat de pensa, una meravella. Bé, no es pot explicar perquè no acabaríem mai. I desitjar morir, bé, això ja... Bé, ella era a Montpellier, feia moltes coses i tal. Va ser la seva segona ciutat de treball, no? I aleshores l'art aquesta que hem vist al començament, això es va multiplicant. Cada obra té més figures. N'arriba a fer 16, 16 figures. Aquesta és l'art demostrativa. Bé, el Liber Caos també, que és una altra meravella. Hi ha 3 caos, no? Observin, el primer caos, el segon caos i el tercer caos, no? On està? Aquí, el tercer caos. Nosaltres estem en el tercer caos, no? Com és lògic. Universal, segons homes, els segons homes som, i diversos caos, etc. La creació. El primer caos, la matèria universal, que conté les raons seminals, igneïtat, els 4 elements, aeritat, etc. Continua el mateix, no ens hi podem entretenir. Sí, aquí voldria recordar l'Empèdocles d'Agrigent, del segle V, que va dir, diu, és doble la naixença dels mortals i doble la seva destrucció, referint-se senzillament al filotes d'aquí baix, que és l'amistat, i referint-se també al neikos, que és l'odi. O sigui, tot està combinant-se, tot, nosaltres, aquest volir entre l'amor i l'odi. I això anem... Bé, aquí una sèrie d'obres escrites en català, però ho deixem passar. Sí, aquí em penso que no havia dit, observin que va escriure 17 obres en català només en català, ara en català i llatí 33, i la resta en llatí, que són 225. Bé, filòsof de l'acció, aquest Richard Ankerman, ell comença a viatjar. Ja he dit abans que va fer més de 15.000 quilòmetres, doncs l'haurem de veure per aquí, arriba a Gènova i se'n va a Tunis. I després continuarà també per Armènia Menor i va anar a Jerusalem, per això més endavant ho va fer. Bé, aquest tenim el cèlebre crac dels cavallers. Bé, més obres, retorna, va a París, escriu unes cartes, aquesta a París, el Fèlix o el llibre de meravelles. No és una novel·la, queda clar, no és una novel·la. Està fet per episodis, uns 530, una cosa així, no? I observin el que diu, llibre de meravelles. El meravellar-se és principi, ja sabeu vos, de filosofia, de pensar. Un que no es meravella de res, malament, no? Ara veurem una mica el missatge. Un pare que té un fill, doncs, diu, amable fill, quasi morta és la saviesa, caritat i devoció, i pocs són els homes que són en el fi al qual nostre Senyor Déu els ha creat. No és el fervor ni la devoció que se solia en el temps dels apòstols i dels màrtirs, que per conèixer i amar Déu llanguien i morien, o sigui, màrtirs es feien, no? A meravellar et convé que on és caritat i devoció anada. On ha anat la caritat i això? D'això t'ha de mirar. Ves pel món i meravella't dels homes perquè cessen d'amar i conèixer i lloar Déu. Tota ta vida sigui en Déu, a amar i conèixer, i plora pels falliments dels homes que Déu ignoren i d'això. No és una novel·la, això. Entén? Bé, anem. Obedient fou Fèlix a son pare, del qual pres comiat amb gràcia i benedicció de Déu. Va començar. Bé, aquí hi ha el cèlebre llibre de les bèsties, també, per indicar l'embolic que veiem ara, doncs abans també es donava, el poder, no? Això és una mica llarg. Bé, i arriba a París, el primer viatge, i allí a la universitat té ocasió d'explicar la seva art, etc. Aquí tenim unes cartes al conseller de França, l'altra carta a la universitat. Aquí diu au fan de la suprema ciència, la Universitat de París, que a París emborratxares amb la doctrina mirífica
tants professors d'autoritat tan excelsa. Quan caminaran tots els pobles en la teva llum i tot el gènere humà, deambulant en l'esplendor del teu sol, veurà la salvació de Déu. Vegeu, reverents pares i senyors, que un gran perill amenaça tota l'Església de Déu. I això es pot lleument aconseguir si dirigiu les vostres súpliques a l'il·lustre rei de França. Demana una influència per tal que ell, etc. Això es digni concedir a aquest negoci, nobilíssims entre tots els negocis, la seva benemèrica almoina. Es demana diners per la fundació. Bé, aquí tenim doncs la Saint-Chapelle, aquí una dedicatòria que fa d'un llibre en aquest arxiduc Pere Gratedin de Venècia, i un altre llibre, també d'art. Anem seguits perquè es va repetint, aquest sistema es va repetint. Aquí ho simplifica. Abans ha fet 16 figures, ara aquí ho redueix tot a 4 figures. Va passant, aquests dos cercles, mòbils... Sí, una cosa important de Ramon Llull és això dels correlatius. Aviam què significa en realitat. Observin, per exemple, una paraula, no? Imaginatiu. Això és actiu, és causatiu. Imaginar és l'infinit... Perdó, fem imaginatiu, ara fem imaginable, és passiu. Una cosa és activa, l'altra és passiva. Ara, el connectiu és l'infinitiu. El connectiu és l'infinitiu. Que una mica, algú ha comentat, si recorda el tema de la Trinitat. Anem una mica seguits. Bé, digueu-me. Miquel Riera, posa't, si us plau, dempeus, perquè se pugui sentir, o vine aquí davant. Llavors, potser parlant de les obres d'això. Jo tinc alguna cosa que pensava, si em fa molt si se m'ha escapat. Ramon Llull ha sigut el gran desconegut, fins ara, d'alguna manera. Hem de pensar, en part, perquè també la seva relació amb Roma, d'alguna manera, van allà i intenta moure una sèrie de coses, però al final se'n va perquè veu que no hi pensa la prou atenció, i això, en la història, que reprodueix sempre la pròpia història nostra, que se'ns ha negat el coneixement durant molt de temps. I és no fins ara que sembla que hem descobrit per què aquesta negació s'ha produït. Un personatge que possiblement, si no hagués estat en el nostre temps, hagués sigut molt més conegut per tothom. No sé si hi ha hagut aquí un fet important de la negació tècnica de la pròpia història i de moltes altres personatges. Però no és com a personatge primer. Se'ns ha negat. I ara l'estem descobrint. O per què? Sí, això com a substrat, no ho dic jo, sinó... És que en aquella època medieval era un seglar. Hi ha fins i tot un estudi, un francès, ara no en recordo el nom, que diu el posicionament, la situació, diguem-ne, intel·lectual, social, d'un seglar dintre del món aquest universitari i de coneixement. Pensem, per exemple, en Pere Abelard, no? Era un senyor multimilionari, va estudiar, però després va tenir problemes, oi? Vull dir, en aquella època era molt clar el qui estudiava i el qui hi era, diguem-ne, pertanyia al grup eclesiàstic, no? Perquè era la gent culta i tal, no? Clar, un seglar, Ramon Llull és un seglar, es queda així. Això també li va passar una mica, em penso, en el Dante, però ell ha canviat. Els italians encara memoritzen cada dia la Divina Comèdia, em penso, al batxillerat, se'l estudien de memòria, no? Però sí, el Dante està viu, diguem-ne, no? En canvi, el seu mestre sembla ser que no. El seu mestre va quedar senzillament per ser seglar. La cultura estava en mans, diguem-ne, dels eclesiàstics pràcticament, no? Llavors aquí... Si permeteu, això té relació amb el que dèiem abans de la canonització, que vos heu dit, bé, sembla que potser no és necessària, però Francesc, quan va descobrir a Llull que no el coneixia, va dir, si el fem sant, serà el primer sant doctor de l'Església laic.
veritat, sí. I aquí hi hauria l'estímul, no?, per tot el paper que el papa està fent a favor dels laics. Sí, no, és veritat, sí, seria... Amb una votació tan forta, no se solia, no arriba al coneixement de la gent, simplement per als que estan interessats a un nivell molt més elevat, no? Em sembla que hi ha una mancança de ser estudiat. De totes maneres, el vull contradir, el vull suspendre. Què és un professor? Per què serveix un professor? Per suspendre? Per què serveix un estudiant? Per aprovar? Clar, vull dir... Bé, és una brometa. Jo he anat... Ens queden 5 minuts. 5 minuts, bé. Jo he anat de petit, de 6 anys, a una escola que es deia Ramon Llull. Aquella que hi ha a la Diagonal. Una mica, no sé si contesto això que diu vostè, que és un desconegut. Sí. No, això sí, clar. I bé, a mi també hi ha desconegut, que me l'he apuntat aquí, en Lluís Vives. Lluís Vives, clar, és un filòsof, no són bromes, aquest senyor, que se'n va haver d'anar bé, allà dalt, no em surt el nom del ciutat, no? Jo tinc casualment una persona, conec una persona que va ser estudiant de filologia clàssica i acabar la tesi doctoral sobre Lluís Vives, no? És un altre desconegut, encara és una persona important, Bé, jo crec que això anirà venint. No tenim a Catalunya cap quadre, cap pintura de Ramon Llull. Aquesta serà la primera, a Mallorca sí. De mica en mica jo crec que la societat actual va prenent consciència d'aquesta història. Escolta, miri, un altre cas, on s'estudia Verdaguer? És el creador de la poesia èpica a Catalunya, oi? Entén? Vull dir, això hem d'anar tirant endavant. Sí, gràcies a aquestes observacions perquè, clar, si es vol fer un país, no?, i totes aquestes coses. Ara faig una mica de política, però no. I bé, amb la Sardaneta i amb els castellers, no? Però sap vostè què fa un país que sigui un país? Em contesta vostè mateix? Quina cosa fa que un país sigui un país? Això. En què es concreta això? De donar a conèixer les virtuts físicament, l'educació, donar a conèixer les... Però físicament no us considerem això. Una cosa que es pugui notar. Doncs... El que fan vostès. És que costa, no. Un país es crea aprofitant totes les seves potencialitats del coneixement, de la investigació, de la saviesa, de la construcció d'aquesta, no tant moral, sinó intel·lecte que es pugui desenvolupar en el país. I això posar-ho al servei de tothom, de la societat, que tothom pugui entrar en el seu grau, perquè tothom entre tots els graus. I així el país té una base que li permet fer altres coses, política, el que sigui, per emancipar-se i ser un país lliure i ser un país... En quina cosa concretaria aquest construir... Quina cosa... Què ho concretaria? Sí, digueu... Què ho concretaria? Tot això que dius tan important, com es concreta? Com es concreta? Doncs... Una cosa només digui. Aquí hi ha bibliòfils. Jo crec que el signe que diu vostè, d'aquesta identitat, això es diu biblioteques. I li posaré un exemple.
quin és el país que té les millors biblioteques del món, deixant el Vaticà, que és la millor biblioteca del món, deixant-la de banda, que no em va deixar consultar el manuscrit de l'obra de República de Cisó, que no es pot consultar. Bé, és igual. No sé quin és el país. Sí, digui un país, digui un país. Potser seria Alemanya. Sí, senyor. Aprovat? Sí, sí, m'ho he de pensar. No, Alemanya, bé, jo m'agrada molt Alemanya perquè he anat moltes... 5 minuts han passat ja, eh? Jo crec que no es pot dir, no vull parlar en contra de ningú, Estats Units. Hi havia el professor Carlos Alberto Blecua a la meva universitat, un home molt culte, un gran bibliòfil, aquell, i es veu que va estar mig any un curs als Estats Units en una universitat, allò, invitat i tal, no? I llavors em diu, no, les faltava un llibre que jo necessitava, i es va apropar el director del departament per dir-li, escolti, es podia comprar aquell llibre? I va anar amb por, no? I el director del departament se'l mirava així, no? I quan va acabar diu, ¿ha terminado usted? Sí, dice, mire, compre todos los libros que quiera. Ara, als Estats Units crec que no es pot posar, pot tenir les biblioteques molt grans, però, en canvi, a Alemanya sí, han tingut els nazis, defectes, naturalment, tot això. Ara tenen unes biblioteques, uns manuscrits...